El comunista. Joel Díaz, bon dia de nou. Bon dia de nou. Em fa molta il·lusió haver rebut... Hem rebut una carta avui des dels Estats Units, perquè el cap de setmana passat... Sí, va ser el meu aniversari. I des de Princeton, concretament, tenim oients als Estats Units que diuen Roger, per molts anys... fer anys és obligatori, fer-se gran és opcional, m'explica l'Òscar Salgado, i diu... Un saludo para todo el equipo del suplement, en especial para el camarada comunista Joel Díaz. Un abrazo, Óscar Salgado, des de Princeton, Villa Park, USA. Estem canviant el món, escapa. Imagina't. No sé si n'ets conscient. Primer de tot, aquesta ha estat una setmana intensa. Primer vam conèixer els resultats de l'auditoria pel cas Barçagate, on es diu que gairebé tot bé. I després es va materialitzar el descens de l'Espanyol al Camp Nou. Podries resumir el que ha donat de sí aquesta setmana amb un titular, Joel? Un titular. Vols un titular de Mundo Deportivo, per exemple? O teu. Mira, sobre el tema... No, te'l faré del Mundo Deportivo, ¿vale? Sobre el tema estrictament del Barçagate, un titular del Mundo Deportivo seria Bartomeu toma las riendas de la negociación con Lautaro. I llavors, sobre el tema de l'Espanyol, doncs jo em remetria al que va dir el seu propietari, el Chen Yancheng, per animar els pericos, que com a bon xinès va tirar de proverbi i va dir que qui vol fer un gran salt primer s'ha d'ajupir. Així que jo animaria, doncs això, tots els pericos a ajupir-se. Primera consulta relacionada amb el comunisme que defensa el Joel Díaz ens l'envia aquesta setmana el Josep Saramago Pop. Diu, bon dia, Joel, requereixo els teus coneixements socialistes per intentar resoldre una situació que m'inquieta de forma gairebé setmanal. Resulta que em truquen sovint, més del que desitjaria, diversos teleoperadors de diverses companyies de telefonia mòbil per oferir-me millors condicions de les que tinc amb la meva companyia actual. Si m'enganxen en un bon moment, me'ls trec de sobre amb certa amabilitat, indicant-los que estic bé amb les condicions que tinc. Encara que sigui mentida. Però si no tinc temps per atendre'ls, els engego de mala manera amb expressions que de vegades fan menció a familiars directes seus. Un cop he penjat, m'empenedeixo una mica perquè penso que aquella persona que m'està trucant al capdavall fa la seva feina, potser no està ben pagada i fins i tot li sap greu molestar-me. O no? Per això et pregunto, Joel, quina és la manera més comunista, o sigui, pensant en el treballador, de treure'm de sobre de manera contundent els pesats de les empreses de telefonia mòbil? Carai, quina pregunta més capciosa. Josep Saramago es deia, no? Pop. Camarada Josep Saramago, aquesta que em dius és una de les situacions que els comunistes anomenem crítiques o prova d'estrès, perquè posen a prova, valgui la redundància, els nostres ideals en un context de màxima pressió. Evidentment, com tu dius, per molt emprenyat que estiguis, has de pensar que qui et truca doncs segurament ho està molt més que tu i a sobre ho ha de dissimular. El primer que has de tenir en compte és que segurament parles amb algú que viu a un altre continent degut a la pràctica de l'offshore, que bàsicament vol dir deslocalitzar serveis i traslladar-los allà on l'empresari consideri que hi ha menys drets laborals i la possibilitat de pagar de la pitjor manera als treballadors de manera legal. És a dir, que parles amb algú molt pobre que a sobre viu en un país pobre i que a sobre porta segurament moltes hores sent insultat per altres clients com tu. Tenint tot això en compte, no només has de ser amable, sinó que has d'intentar, en molt poc temps, perquè si s'allarga la conversa ve el capatàs per darrere i els fueteja a l'esquena, has d'intentar sembrar a la ment del teleoperador la llavor del marxisme, a fi i efecte que aquestes idees germinin en ell i un dia agafi i ell lideri la crema del call center que l'explota amb els seus capatassos a dins. Misteri resolt pel Josep Saramago Pop. Espero que sí. Mira, aquesta setmana també hem rebut una carta inquietant d'una tal Corina Reina. Salut, camarada Joel. Aquests dies els mitjans de comunicació van plens dels negocis corruptes que va portar a terme el rei emèrit durant el seu regnat, presumptament. Llegeixo que la Casa Reial s'estan plantejant una mena d'exili. Segurament, com a comunista, tens alguna idea sobre on enviar-lo. Joel, alguna proposta? Al Gulag. Home, així dit d'entrada.
El motiu de la meva consulta no és aquest, sinó que et volia preguntar sobre aquests 65 milions d'euros que suposadament el rei emèrit va donar a la Corinna Larsen per amor i per gratitud. És aquesta donació la màxima representació de l'amor romàntic burgès basat en el sentiment de la propietat de l'altra persona? Com s'analitza des del comunisme aquesta donació de diners? Si mai arriben a tenir un o una amant secreta, fins a quin import li podríem fer un regal per amor i per gratitud respectant els principis del comunisme? Carai, tu. Aviam, la primera pregunta. Com s'analitza aquest regal de 65 milions d'euros des del comunisme? Tovarich, Corinna, crec que des d'un punt de vista estrictament comunista no puc pensar en cap resposta referent a aquest tema que planteges que no passi en algun moment o altre pel concepte metafòric de la guillotina. Però ho intentaré. Corinna, reina, que fas una lectura massa benevolent de les intencions del rei emèrit en relació a aquest regal que, en la meva opinió, en la meva estricta opinió personal, té més a veure amb la prostitució d'alt standing que amb l'amor romàntic. Bàsicament perquè la capacitat d'estimar s'aprèn, sobretot, durant els primers anys de socialització de les persones. Després també em preguntava sobre... Si mai arribem a tenir una amant secreta, o secret, fins a quin import li podríem fer un regal per amor i gratitud respectant els principis comunistes? Doncs fins al punt que tu vulguis, Corinna, però no compris res. O sigui, regalar és bonic i molt comunista sempre i quan no participis de la voràgina consumista i de la lògica capitalista que assimila la qualitat d'un regal al seu valor de mercat. Per tant, jo com a idea, si tens un amant o un amant i vols fer-li un regal ben comunista, pots, per exemple, teixir-li tu mateix una peça de roba interior sexy i regalar-li. Tercera consulta que ens arriba a continuació, vinculada a l'actualitat, la firma Nil Tia Bous. Diu, hola Joel, m'imagino que estàs al corrent dels rebrots de Covid-19, bla, bla, bla. Des de les institucions i la majoria de mitjans s'assenyala els temporers com la clau d'aquests rebrots, que en realitat l'origen real del problema és el capitalisme i la precarietat que provoca en uns treballadors que intenten guanyar-se la vida com poden. Per això penso que tan o més important que trobar una vacuna pel Covid seria trobar una vacuna contra el capitalisme. Tinc algunes idees, però totes impliquen un cert grau de violència. No sé si podries aportar alguna idea en aquest sentit sense violència. Sense violència, jo el que puc és aportar-li una mica de marc teòric al company Nil, el camarada Nil. Si entenem una vacuna com un preparat que estimula la formació d'anticossos a fi i efecte d'aconseguir la immunitat contra una infecció, jo lamento moltíssim dir-te que el virus del capitalisme no en té, de vacuna. Llavors, seguint amb la teva metàfora, seria millor entendre el capitalisme com una malaltia crònica i autoimmuna que afecta l'ésser humà des del ben inici de la seva existència i ara, a més, es troba en un estat tan avançat que, tristament, només admet cures pal·liatives. Per tant, hores d'ara, seguint ja fins al final amb la metàfora, l'única solució per aquest virus del capitalisme seria la mort del seu hoste, que som nosaltres. Realment, els noms de la gent que envia consultes. Quarta consulta. Luis Suárez Gras. Com està, Joel? Et volia plantejar un conflicte que tinc a casa relacionat amb l'educació que està rebent el meu fill, Víctor, que tot just té 5 anys. Des d'abans del seu naixement, tant la seva mare com jo mateix hem tingut clar que l'educaríem amb valors del comunisme. A principis d'aquest mes, però l'1 de juliol, el dia del seu aniversari, la meva sogra es va presentar a casa amb una guardiola i 50 euros. En qüestió de 5 minuts, la dona li va explicar al meu fill que aquell objecte era una guardiola, un recipient que servia per emmagatzemar diners, és a dir, acumular capital, a fi i efecte de poder-se comprar alguna cosa en el futur quan hagués estalviat prou diners. Per tant, li va inculcar de la mateixa manera que l'estalvi era un valor essencial en la vida. En 5 minuts es va carregar 5 anys de l'incipient educació comunista i anticomunista que li havíem donat. Com hem d'actuar ara? Li confisquem la guardiola al meu fill amb 50 euros dins explicant-li que el papa i la mama sabrà redistribuir millor aquests diners, o l'Estat? O permetem que acumuli diners pel seu compte fomentant el seu individualisme? No. A veure, endavant. Aviam, Tovarich, Luis Suárez Gras. Apunta. D'entrada, ni parlar-ne de videoconsoles ni de coses d'aquestes, que és el que es compraria el teu fill si fos ell qui administrés els diners. Llavors, el primer que has de fer és expropiar-li la guardiola al teu fill. Si és per la força, doncs per la força. Després la trenques davant seu i li ensenyes com aquests 50 euros que li ha regalat la seva àvia deixen de ser seus i passen a formar part de la caixa comuna de casa vostra. És molt important això, que el nen vegi clarament com el que abans era seu
físicament passa a formar part de la família com la resta de béns de casa vostra que s'administraran de forma centralitzada, planificada i estratègica segons les necessitats col·lectives i no individuals. Misteri resolt, en aquest cas. Cinquena pregunta. Jo crec que aquí he estat brillant, Roger. No cal que t'ho diguis tu mateix, això. Bueno, que l'audiència ja jutjarà si has estat brillant o no has estat brillant. No, però dona'm una mica de feedback. T'aviso que també té a veure aquesta última i cinquena pregunta amb l'educació dels nens. Suposo que el fet que ens trobem en plenes vacances d'estiu, la gent també planifica coses, eh? Mira, ens escriu l'Aurora Boreal. Diu, salut, camarada Joel, tinc tres fills, la Lluna, l'Estel i en Silvestre. Tot i que em defineixo com a política, sempre he tingut clar que no vull formar part del circ capitalista ni caure a les trampes que ens presenta la societat de consum. De fet, en la mesura... Vaig al gra, perquè és que, clar, la gent aquí explica la seva vida i tampoc és això. Vale. El que em pensava que era una forma de vida sense fissures ha fallat per alguna banda. Els tres fills estan donant pel sac perquè aquest estiu volen anar a Euro Disney. No sé qui els ha parlat d'aquest indret que desimbolitza tot el que hem rebutjat durant anys. Què fa, Joel? Per favor, estem desesperats. Hem de cedir a acabar portant els nens a Euro Disney? Els enganyem i els portem al Parc Nacional d'Aigüestortes i els diem que Euro Disney és allò? Què fem, Joel? No, molta llum, Aurora això... Boreal. Bueno, això últim no, perquè evidentment no s'ho creuran, perquè els nens són nens, no són idiotes. Aviam, Aurora Boreal, en primer lloc, calma't, ¿vale? Perquè et noto nerviosa, d'acord? Això per començar. Després, en segon lloc, no. Els nens no se'ls enganya. Mai. Mai, sota cap concepte. I, en tercer lloc, jo diria que l'única manera comunista d'anar a Euro Disney amb família és fer-ho junts i armats i organitzats per assaltar el castell aquell horrible de la Bella Durmiente talment com si fóssiu la Guàrdia Roja de Lenin prenent el Palau d'Hivern. I, per últim, si em permets, també t'aconsello que vagis al registre amb els teus fills i els hi canviïs aquests noms ridículs de Lluna, Estel i Silvestre per noms decents i dignes, com ara Maria, Teresa o Antoni, per exemple, abans que aquests noms New Age que els hi has posat els traumatitzin de per vida. Lluna, Estel i Silvestre, es diuen. Això, horrible. I has anat mai tu a Euro Disney? Sí. Ah, que has desmuntat tota la... O sigui, amb una simple pregunta... Però i has estat 12 tu. Anys. Sí, clar, jo també, jo també, sí, sí. Amb la meva àvia Olga, en pau descansi, sí, sí. I ho vas gaudir o vas anar allà armat i vas assetjar el castell? Ho vaig gaudir, Roger, per favor, que, bueno, sóc una persona precoç, però tant no, jo amb 12 anys, pues, jo veia colors i coses divertides. Sóc comunista, però no sóc tonto, no? Exacte, exacte. I a més, no, sempre mantindré aquest nen que tinc dins meu. Bé, quan sona aquesta sintonia, ja ho sabeu, passant 19 minuts de les 11 del matí, vol dir que a l'altra banda del telèfon hi tenim un convidat misteriós que abraça, o no, els postulats comunistes que defensa el Joel. Tot l'equip del suplement coneix la identitat d'aquest personatge, però el Joel Díaz i tota l'audiència, no. Aquest personatge només pot respondre preguntes de sí o no. Joel, quan vulguis. Bueno, en primer lloc, bon dia. No, bon dia, no. No cal que diguis res. Vale. Ets feliç? No. Interessant. Ets un home? Sí. Ets català? Sí. Ets nascut a Catalunya? Sí. Estàs posant aquesta veu, però aquesta veu no és la teva? És a dir, està fingint la veu, Joel. Creus que la teva veu em donaria pistes? Sí. Aleshores, deu ser perquè ets famós. Creus que ets famós? Mira, no dubtis. Creus que et reconeixerien pel carrer més d'un milió de persones al món? No. Jo no hi estic d'acord. Jo no estic d'acord amb aquesta resposta. Ara bé, el convidat diu... Tu no hi estàs d'acord. Jo no hi estic d'acord. D'acord. Tens entre 30 i 40 anys? No. Entre 40 i 50? No. No m'ho puc creure. Entre 50 i 60? No puc creure que estigui fent aquesta veu. Entre 50 i 60? No. Entre 20 i 30? No. Estàs jubilat? Ai, que patirem.
M'està mentint, Roger? No, crec que no. O sigui, quina és l'edat més gran que has dit? Bueno, crec que ara ja estàvem... Tens entre 60 i 70 anys? Sí. D'acord. Però no estàs jubilat, eh? No. Vius a Barcelona? Sí. Treballes per compte pròpia? Sí. Ets autònom? Sí. Ets empresari? No. No. Ets ric? No. No. Ets pobre? No. Tens aquella il·lusió absurda de ser classe mitjana? Sí. Sí. Escolta'm, Joel, escolta'm una cosa. Intenta... És que m'ho estic passant molt bé. Sí, no, d'això es tracta, al final d'això es tracta. Però també es tracta d'endevinar el personatge. Aleshores, vinga, doncs intenta... Anem a la professió. Exacte, la professió. Sí. Et dediques a l'àmbit de la política? No. T'agradaria que Catalunya fos un nou estat independent d'Europa? Sí. Ah. No has estat mai ficat en política, és que vull descartar molt bé això. No. Com a militant ocupant un càrrec públic, no. No. Com a militant, no. Et dediques al món de la cultura... Entesa com a la secció de cultura dels diaris, eh? El que surt allà. Sí. Sí, d'acord. Ets actor? No. No. Et dediques al sector audiovisual? No. No. Et dediques a les arts plàstiques? No. Et dediques a escriure? Molt bé, et dediques a escriure? Et dediques a escriure, molt bé. Aquí anem bé. Et dediques a escriure, vius a Barcelona, tens entre 60 i 70 anys. I és una persona que està fent una veu que no té. D'acord. Et dediques a escriure llibres? Sí. Però no només llibres, és a dir, escrius també, per exemple, articles a diaris? Vale. Escrius en català? Sí. Hem de intuir crec que tinc una idea de per on poden anar els tiros. Molt bé, doncs endavant, Joel. T'agrada el cap i pota? Sí. T'agrada el cap i pota, eh? I t'agrada anar a un bar que hi ha al carrer Comte Borrell que es diu Can Vilaró? Fa poc has anunciat la teva retirada del món de l'articulisme? No. No, és que no s'ha anunciat, simplement ha deixat d'escriure, en tot cas, Quim Monzó. Vale. Si és aquest el que penses, eh? És que crec que és el Quim Monzó. Ets el Quim Monzó? Sí. Oh! Quim Monzó, bon dia, bona hora. Bon dia. Carai. Quin registre vocal que tens, Quim? Noi, és molt difícil fingir la veu, eh? Sí. Ja ho veig, ja. Per les persones que fan doblatge i han de doblar nens, i llavors han de fer veu d'idiotes, i fingir una veu que no sigui la que fan... Oh, quina estrella més bonica! Oh, quina flor! Potser haurien de contractar nens, no, Quim? No, directament. Perquè no en saben. Un nen fent de nen ja és... Són tontos. És una opinió, eh? No se'n surten. Contracten generalment senyores. Amb la qual cosa també és una discriminació, diguem-ne, sexista. Sí. Fa poc va morir una senyora que es dedicava al doblatge i que crec que, de fet, doblava nens, una senyora catalana. Ara no recordo el nom. Jo tampoc no recordo el nom, però aquesta història... Ara em surt... No, era la Roser del Cor de la Ciutat i ara m'agradaria... Ah, això mateix. No em voldria equivocar, eh? Espera't, és que ara m'ajudarà. Una senyora nascuda a Saragossa. Ah, Saragossa, vaja. Sí, bueno, jo vaig llegir i vaig pensar, hòstia, nascuda a Saragossa. Carme Contreres. Carme Contreres. Sí, correcte. Sí, bueno, sí, doncs, en pau descansi. Deixa'm dir que em fa una il·lusió immensa tenir el 50è Premi d'Honor de les Lletres Catalanes Quim Monzó avui jugant al Comunista. Us coneixíeu, Joel?
No, en absolut. Bueno, pel Twitter una mica, no? Sí, pel Twitter... personalment, no. O sigui, per no. Twitter, fent el burro i dient aquestes... sí, jugant. El que vindria a ser el Twitter. Sí, el que vindria a ser el Twitter. Dic capullades perquè alguna gent s'indigni. Oh, ja sabia que m'heu dit això. Escòria. A mi el que em fa molta gràcia de com utilitza el Twitter el Quim Monzó és que ell, bàsicament el que es dedica és a rebentar els clickbaits dels comptes com els de la revista Hola, no? Per exemple, és a dir, sí. quan hi ha un titular que diu, per exemple, Candela Serrat i el seu marit han sigut pares d'una nena que es diu 3 punts suspensius perquè cliquis a la notícia. El te porta el nom d'una ciutat espanyola i el Quim Monzó retuiteix això i posa no cal que llegiu, es diu Mérida. No, això, clar. Bueno, és per perdre el temps, saps? Perquè Twitter és... No hi estic d'acord, Quim. No hi estic d'acord. No. Tu tens un gran sentit de la justícia. Això dels clickbaits, em treu de polleguera. Jo ben juro, quan encara no hi havia Twitter ni internet, era una cosa molt precària, jo aleshores comprava la premsa estrangera en paper. Me n'anava als quioscos que hi havia a tots els barris i comprava 2 diaris italians, La República i l'Estampa, i 2 diaris anglesos, The Independent i The Guardian. Bé, doncs, resulta que els anglesos anaven molt bé, però els italians vaig començar a descobrir els titulars trampa. Uns titulars que et venien una moto que després en el text no hi era. I aquells... Oh, vaig agafar una ràdio brutal, em sembla que ho feia... La República era qui ho feia, que era considerat un diari revolucionari en el món periodístic italià. I, hòstia, clar, feien la trampa. Aquelles primeres trampes, el titular trampa, han esdevingut amb el pas del temps i l'arribada dels mitjans digitals, els clickbaits, és a dir, no et diuen la cosa bàsica. Jo no he anat a la universitat, però m'imagino que a les escoles de a les facultats de periodisme deuen ensenyar que el titular ha d'incloure la veritat de la cosa destacada que et permeti llegir-lo, però mai no deixar-te... O sigui, mai mentir-te o mai amagar-te l'ou. També és veritat que això del clickbait, el clickbait existeix a la vida en general, no? Vull dir... Això de generar expectatives i després no complir-les és bastant comú a tot arreu. Hi ha persones que fan clickbait d'elles mateixes. Sí. Les que es venen, com dient, jo sóc la rehòstia, això són... Exacte. Per això és tan difícil buscar un títol genèric per exemple, una sèrie d'articles. O sigui, la gent que fa articles... que sobretot no pot buscar un títol que prometi més del que després dona, perquè això genera frustració i penses, o sigui, no, això no és el que m'havia... O sigui, cròniques del submón, cròniques agosades. Hem perdut el Quim, el tenim aquí, no? Hem perdut el Quim? No, és aquí. Perdó, no l'hem perdut. S'havia tallat. On era? No, és aquí. Quim, tu ets comunista o no? Jo no. No ho ha sigut mai? No. No. Per què? No. Perquè, hòstia, ja en tenia prou amb el franquisme. Sí, clar, no sé, jo... Quim, tu creus que el mercat s'autoregula? Hòstia, el mercat en general... Tu creus que podem confiar en el mercat per redistribuir la riquesa? No. I tenir en compte tot el... No. No. Aleshores, com ens hauríem d'organitzar econòmicament? Econòmicament, doncs, robar tot el que es pugui i els altres es fotin. És la llei habitual durant aquests últims... Bueno, durant tota la història. Sí, sí. Bueno, fins que s'acabi, fins que ens morim tots. Ara morirem tots, aquí, ara. Ah, ja, d'aquí poc. Tu creus que això passarà d'aquí poc? Sí, home, el coronavirus ja es veu que aquí morirem tots. Vale. Però quant de temps calcules, més o menys? Un parell de setmanes. No arribem a l'1 d'agost. No. Vaja, les vacances a la merda, tu. A la merda. Sí, bueno, la gent que les passi a l'agost, la gent que les ha fet el juliol,
com a mínim, les ha disfrutat. Quim, tu que ets una persona que t'agrada poc sortir al carrer, suposo que el confinament deu haver estat una mena de paradís per tu, no? Doncs no et pensis. Jo, quan va començar tot això, el confinament, vaig pensar, hòstia, a mi, el confinament? Bah, el confinament, si jo he vist confinat des de fa anys, tancat amb allò sense vida social. Collons, noi, m'ha cardat ben cardat, eh? O sigui, no m'ho esperava. Per què? Perquè el fet d'haver-ho de fer per obligació suposo que treu també la... Exacte. Sí, sí. I a més, perquè jo sí que he vist confinat, però, hosti, de tant en tant surto al bar a fer un cafè, a menjar un tros de truita de patates, a alimentar-me. I, clar, va ser... Tot era tancat, només hi havia el súper. I els súpers, clar, llavors vaig haver de començar a agafar les merdes que venen, bueno, merdes o no merdes, però, clar... Què compraves tu al súper aquests dies? Els dies de màxim confinament? Sí. Doncs sí. Uns entrepans que venen al dia, que vaig arribar a trobar que no estaven malament. El dia, el superdia, el supermercat. Entrepans fets, empaquetats. Fets, empaquetats d'aquests que venen amb una mena de condó de plàstic. Collons. Diferents. Collons. Però, va, eren, però clar, això... Durant una setmana encara, rai, però durant mesos i mesos, clar, arriba la desnutrició. Mm-hmm. Clar. Déu-n'hi-do quina dieta fantàstica que has fet aquests dies, Quim. Bueno, jo t'he posat un exemple dels entremans, ja, però... Puc preguntar-li una cosa al Quim? No, no, el que vulguis, que, vull dir, el que vulguis, barra lliure. Barra lliure. Quim, ara, no sé, ara estem a cap de setmana, però dilluns, o sigui, un dilluns normal, tu actualment què fas? Durant el dia. Un dilluns normal. Com ocupes les hores? Sí, jo no sé si diferencies ara mateix, i no t'ofenguis, no sé si diferencies massa entre laborable o festiu, però m'he de referir un dia normal, què fas? Escrius o no escrius? Un dia normal d'aquesta etapa que vivim o de la vida normal? Abans d'ahir, Quim, abans d'ahir, o el dimecres o dimarts. Doncs em llevo, vaig a veure a metges, perquè és una constant durant aquests dies, i esmorzo, sobretot, compro diaris. Te'ls llegeixes? Després m'enganxo a l'ordinador i començo a llegir els diaris que no compro un paper, i vaig fent, i després dino, i després intento veure alguna sèrie de televisió, però, hòstia, totes m'avorreixen. Et ben juro que en tots aquests mesos... Totes? Oh! Només n'he trobat una que m'ha encantat. Quina? Babylon Berlin. No l'he vist. Mami, l'apunto. Babylon Berlin. Babylon Berlin. On és aquesta sèrie? On es pot veure? Per exemple, a Movistar la trobes, però la trobes, em sembla que és a Filmin, a molts d'aquests llocs. Jo, com que només tinc Movistar, però... D'acord. Babylon Berlin. És sobre l'època... el Berlín golfo dels anys 20, abans de la pujada... Els cabarets i tot això. Sí, sí, bueno, allò ple de comunistes stalinistes, ple de comunistes trotskistes, comencen a aparèixer els nazis, però molt lentament... una disbauxa sexual i de drogues que no te l'acabes, que és allò que dius, o sigui, jo em pensava que els 80 eren una disbauxa. Doncs no, el Berlín aquest era extraordinari. Bueno, ara que parles de drogues, Quim, sí. Tu n'has fet ús de les drogues? Sí. I ara encara en fas ús o no? No. Bueno, el tabac. El tabac. Però sí. Res psicotròpic ni excitant, no. Allò, no. No, això ja són coses de joventut. Perquè als anys... Tu creus que sí? És a dir, crec que sí. Hi ha gent que ha continuat tota la vida, ara, però el cos ja no aguanta. No aguanta. Es ressent, ho pateix. Sí. Per prescripció mèdica no està recomanat, si més no. No està recomanat. Una curiositat. Tot i que... Hi ha metges que n'hi ha una que recomanen. Alguns. La Maria, vols dir? Eh? La Maria. Sí. La marihuana. Sí. Però jo, curiosament, la marihuana és la que a mi ni fu ni fa. Perquè, clar, fumes allò, ja-ja-ja, fi-fi, tot és collonut, fa molt riure, aquesta música i tal. Però,
després et fots a escriure, que de fet és l'objectiu de la vida, i no té cap sentit. O sigui, no té escrius unes tonteries sentit. Que l'endemà dius, però que, aquesta merda què és? Sí, sí, exacte, si l'endemà t'ho mires i dius, però tu, jo... I per tant, no m'hi he dedicat mai, allò, fet d'esporàdicament a algú que et passava el cigarret. Escolta, però ara ha canviat molt això de la marihuana. Perdona, Roger. Sí, bueno, diuen, eh? Hi ha als Estats Units... Sí, ara és de facto és legal. O sigui, hi ha tot de clubs a Barcelona on tu pots anar i comprar-la, un bar, tu vas allà, compres la marihuana, fins i tot et diuen quin tant per cent de varietat té cada una i tal, agafes, compres, t'ho endús a casa i t'ho fumes. O t'ho fumes allà. No, ja, bueno, jo conec un lloc al carrer Tamarit, una botiga d'aquesta que venen la terra, els adobs, els... Un grow shop, sí. Sí, un grow shop d'aquest, que el tio que ho porta està forrat. I cada dia dina a la barra del racó de l'Aguir, un restaurant d'arròs, bueno, d'arròs i de més coses, extraordinari, que és just al costat. Ens l'apuntem. No, de seguida us deixo que continueu parlant de drogues vosaltres dos, eh? Però per fer la pregunta, Quim, aleshores, o sigui, aquests dies que no et veiem llegir que no et podem llegir a La Vanguardia, això no és una retirada a la francesa de dir ara no hi ha article i adéu-siau. És a dir, entenc que et tornarem a llegir o no? O és una retirada? No, és a dir, hòstia, jo vaig acabar enneurat. És que van ser mesos que només hi havia un tema, era el coronavirus, engegaves la ràdio, coronavirus, canviaves d'emissora, coronavirus, miraves la tele, coronavirus, un pànic generalitzat als carrers buits, no veies res, no veies la percepció de vida, només gent que anava amb un gos o bé amb un carret d'aquests per anar al supermercat com a coartada, que després no, tornaven amb el mateix carret buit, però que així podien passejar. I clar, em va esclatar el cervell, no vaig poder. O sigui, no t'ha inspirat aquesta sensació de distopia? No, a més ja distopia, per començar per la paraula, ja no m'agrada. Distopia. No t'agrada? No, perquè és una paraula d'aquestes, per mi, noves, és a dir, tot i que no sigui nova, però jo no l'havia fet servir mai, ni l'havia sentit mai. Però no, sí que sí, tornaré. Ara ha estat... Saps allò que fan els que estudien o a la universitat i tot això, que fan un any sabàtic, o professors d'universitat? Doncs ara ha estat un trimestre sabàtic. Un trimestre sabàtic, i quan tot això passi i hi hagin altres qüestions, entenc que et tornarem a llegir, per tant, eh? Sí, bueno, no, van passar, no passarà, perquè morirem tots, però jo com que ja calculo que el món s'acabarà abans que comenci l'agost, doncs aquest trimestre sabàtic em faltarà l'últim mes de sabatisme. Perquè llibres, en principi, no, sí que no et llegirem més, no? Novel·les, contes? No se sap mai. Això és una cosa d'aquelles que... Jo dic que no, però no se sap. Perquè una cosa és el que... Una cosa és publicar un llibre i l'altra cosa és escriure'l. I l'escriptura és una cosa privada. La cosa més odiosa, i no ho dic per tu, escapa, és que quan fas una entrevista, algú al final de l'entrevista diu «Bueno, perquè treus un llibre nou?» Pam, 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 parlant del llibre. Llavors, és inevitable que l'última pregunta sigui sempre «I ara, quin llibre estàs preparant? En què ens sorprendràs?» pròximament. Mira, doncs, això que estàs reproduint, Quim, ho vaig fer exactament fa un parell de setmanes amb la Irene Solà. Doncs mira, pues això, prohibit. I jo, perquè no sóc violent, perquè sóc una persona molt calmada i molt reposada, però si no, trauria un Winchester i em volaria el cervell de la persona que, si el tingués a l'abast, si fos una entrevista per telèfon d'aquestes que fem ara perquè es fa por el virus, doncs no es pot, perquè jo, per molt que apunti aquí el telèfon, pam! En tot cas, trencaria el telèfon, però no et mataria, tu. I ràdio en tens ganes de fer, Quim, o no? O t'avorreix? No, i és que la ràdio, saps quina cosa hi ha? Quan et fas gran, comences a oblidar moltes coses. És a dir, aquella cosa ridícula que a mi em feia molt riure, no sé, que era l'àvia de la família Ulisses, que és a dir, començar a perdre la memòria i confondre una paraula per una altra,
que sembla que es faci de conya, i hi ha humoristes que ho fan, diguem-ne, amb broma, però sí. Tu comences a oblidar noms, noms, per exemple, d'una actriu que t'havia tornat boig, estàs per ràdio improvisant, i, hòstia, sí, home, aquella actriu que va sortir en aquella pel·lícula, hòstia, aquella... Bueno, però ara tens Google. Guim, ara tens Google. Quan et passa això? Però si sóc a la ràdio, jo no. Jo ho faig. Sí, però estàs allà a l'estudi amb l'ordinador. A mi em passa constantment, perquè jo tinc molt mala memòria. Sí. I llavors, en directe, busco les coses a Google. I segur que el Roger també ho fa. Sí, tant que ho faig. Jo només una cosa més, i després ja, Joel, l'última pregunta, perquè tinc aquí la Neus Bonet, amb qui... Neus, bon dia. Bon dia. Tu havies Home, coincidit, no? Neus Bonet. Clar, mira, què tal? Deixa'm retrobar-ho. Bon Quim Monzó, Neus Bonet, us coneixeu de fa una pila d'anys, no? Tant. Sí. Uns quants, sí, sí. Molts programes... Programes plegats. Anava a dir plogames plegats. Programes plegats. Plegats. Doncs, deixa, mira, la Neus, que és l'exdegana del Col·legi de Periodistes, i el Quim, a veure què us sembla si jo titulo avui aquesta entrevista, tipus això del clickbait, i dic: Quim Monzó ha deixat de publicar a La Vanguardia. Esbrina per què. I tu, aleshores, si vols, Quim, ja retuiteges això i poses el que vols, no? No, aleshores el Quim vindrà amb un Winchester i et matarà. Directament. O, igual canvio, perquè ja, avui que estem amb el camarada Díaz, sí. Igual vaig amb un Kalàixnikov. Neus, i tu, Malquim, què feies aquí a Catalunya Ràdio? Feu la tarda, no? Feu sí, seccions, no? Sí, l'aparador, l'aparador. Amb ell i amb en Sergi Pàmies, sí. Brutal, brutal. Sí, m'ho vaig passar molt bé. Mm. Us veieu amb el Pàmies, Quim, o no? Sí, molt de tant en tant, eh? Però sí que ens veiem. Mantenim quedeu per menjar. Eh? Sí. Quedeu per menjar. Mira, l'última vegada que vam quedar plegats va ser aquest bar-restaurant que es diu Gelida. Ah, sí, al carrer Urgell. Bo. Sí, Urgell Diputació. Bo, allò. Un dia em van fer una truita de calçots que vaig plorar d'emoció. Carai, tu. La paraula gentrificació t'agrada, Quim? La paraula no m'agrada, però, clar, descriu un procés claríssim, i que no hi ha cap més paraula que... O sigui, si haguessis de buscar una paraula que no... Només hi ha aquesta. D'autora de l'anglès. Hòstia, aquesta, gentrificació. Sí, sí. No t'ho dic perquè el teu barri, aquell de, per allà al mercat de Sant Antoni, ho està molt de gentrificat. Molt. No t'ho vas ni imaginar. Jo quan vaig arribar aquí fa 25 anys, hòstia, bueno, era un barri on hi havia merceries que podies anar a comprar el fil per sergir els mitjons, tota una sèrie de coses. Tot això ha desaparegut, tots són bar hipsters. I una gent... va haver-hi una època que tot eren Erasmus, d'aquests que venien aquí a follar els d'escocis, a emborratxar-se, i que veure que estudiaven a l'Oriol. I clar, tu això d'això, Quim, no et va. Follar i emborratxar-se és una cosa que no... No m'ha agradat mai. No dic que... És una cosa que no... No t'ha interessat mai. Mai. És una cosa... Sí, és... No. Mm-hmm. Són dues coses que no... A tu tampoc, Joel, eh? Que no, que va, això és una frivolitat. Sí. A més, si tu ets mínimament comunista, jo no ho soc, però comparteixo certs ideals del comunisme. No pots perdre la vida amb futilitats i no dedicar-te a l'objectiu que és la lluita per la salvació del poble obrer. Sí, senyor. I la revolució. I la revolució. Quim Monzó ha deixat de publicar La Vanguardia, esbrina per què. Serà un dels titulars que farem d'aquesta entrevista. Quim, agraeixo moltíssim que hagis volgut jugar avui amb el comunista al suplement. Sé que t'agradava molt aquest espai del Joel Díaz. T'agrada poc fer entrevistes i aquestes coses, però ostres, ens fa molta il·lusió que ens escoltis. Molt bé. I tenim ganes de continuar-te llegint, ja ho saps. Quan et vingui de gust, a la ràdio, a la tele o on faci falta, també a la premsa. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Gràcies, Joel Díaz. I quan et vingui de gust et convido a un capipota, Quim. Sí, però on? Perquè hi ha a Can Vilaró. Vilaró el talla en massa. Vilaró és un lloc que m'agrada, però hi ha un petit problema, que és que el laminen molt. O sigui, i és com un carpaccio. Carpaccio de capipota. Hòstia, i a mi m'agrada el tall gros, que a més és molt tendre, per tant és molt fàcil de mastegar. Però bueno, escolta, de tot arreu se'm troben un problema.
Ja decidiràs tu on anem, llavors. Sí. Queda feta la denúncia, perfecte. Quim. Perdona? No, dic que queda feta la denúncia, si el cuiner del Vilarons està escoltant, que ho sàpiga. No, li diguis, pobre. No, vull dir, bueno, segurament t'hauràs sentit ara, vull dir que... En fi. Gràcies a tots dos, una abraçada ben forta, cuideu-vos. Moltes gràcies. Adeu. Una abraçada. Adéu.